Bé, a mi m'ha entusiasmat fer aquesta taula rodona perquè hem pogut reunir 8 representants d'empreses i entitats que són una gran referència en el seu sector, que marquen diferència, que tenen una tradició, algunes d'elles, hasta de 100 anys, i que a la vegada tenen la higiene com a valor afegit destacable, per damunt també de la mitja. De manera que han explicat unes experiències, unes opinions molt properes, jo diria que el resum de cada una d'aquestes experiències podríem fer un manual claríssim del que cal fer per tenir èxit, també amb la neteja. Nosaltres procurem gestionar la neteja amb la doble E, d'eficiència i eficàcia. És impensable un centre que es dediqui a la salut, que es dediqui al termalisme, que no estigui net. Són conceptes antagònics. Nosaltres venem neteja, venem la sensació de neteja. Nosaltres també fem tota la formació piramidal, o sigui, cadascú als seus globus que li toca, doncs sap exactament el que ha de fer, i si allò no es fa correctament, doncs les conseqüències que pot tenir pel que ve tot darrere. La higiene, tant com el producte, com amb la qualitat, quan amb les persones, doncs és un valor, no diria afegit, sinó que és un valor a l'ADN de l'empresa. Si no tenim una higiene pulcra, és que ja no podem sortir als mercats. És un valor pressuposat a dintre una marca que ven a l'exterior. Y claro, para nosotros es fundamental, fundamental la limpieza, o sea, la higiene, que no haya nada de bacterias, que no haya nada de contaminación, porque nos jugamos la vida de muchos niños. Nosaltres, el client, quan ens entra, el primer que està fent és un diagnòstic total del nostre saló en 2 minuts, mira si allò està en ordre, si les persones són simpàtiques, si la peluqueria està en bon estat, si els hi agrada, no els hi agrada. Llavors tenim punts crítics a l'empresa, com poden ser els rentacaps, on s'han de curar moltíssim, o la zona on va una persona davant del mirall, que no ens podem permetre que estigui un mirall brut o entelat, o les eines no estiguin automàticament esterilitzades, o com Déu mana. L'espai del peix, el ser bàsicament també un espai molt pioner, vol dir que se surt una mica, com he intentat reflectir, que surt de l'habitual, no és un restaurant, tampoc és una aula gastronòmica i tampoc és un museu, sinó que és un englobament de les tres coses. Per tant, nosaltres entenem això com a prioritari i primordial, la neteja com a eina essencial, la primera impressió, a l'entrar dins de l'espai, veure, assimilar la cuina amb les 14 taules pedagògiques, temàtiques i la panoràmica de fons de les barques del peix, la cultura, entenem tot aquest fet que és molt prioritari que hi hagi també una bona neteja, una bona higiene en tots els àmbits. Per nosaltres és un tema fonamental, som una empresa d'alimentació, neteja també vol dir ordre i neteja també és el nostre camí cap a l'excel·lència, és a dir, tots i cada un dels departaments de l'empresa tenen com a missió fonamental conèixer quin és el seu àmbit i com l'han de tenir disposat perquè sempre estigui no només complint la normativa, sinó a més donant un producte excel·lent des de tot punt de vista. Nosaltres entenem la higiene, la netedat, la neteja com un servei més que oferim a l'usuari, que és precisament el que paga el servei, és el que disfruta del servei i que aquest servei ha d'estar immaculat. I per tant, passa per aquí que tingui una higiene impecable. La neteja de cara als nostres clients és el baròmetre de confiança que nosaltres estem generant. I això s'aconsegueix amb formació, una formació que abarca des de la persona que fa la neteja fins al directiu que ha de supervisar aquesta neteja. Per tant, neteja com a prioritat, com a part indestriable de la nostra oferta, i després formació, protocol, registres i control d'aquesta neteja. Nosaltres hem de garantir la seguretat alimentària, perquè a més el client no ens ve a casa, sinó que nosaltres ho hem de transportar en un vehicle, hem de fer un servei de càtering, amb la qual cosa se'ns complica, i una vegada el producte surt amb els isotens corresponents, hem de tenir la garantia que allò, en tot el procés, de línia endavant, com ens marca sanitat, realment no hi ha hagut cap errada. Estem servint prop de 4.000 menús cada dia i llavors tindríem un risc elevadíssim i no ens ho podem permetre.